El projecte per a la creació d'uns sistemes urbans de drenatge sostenible a Godella, Rocafort, Burjassot i Massarrojos comptarà amb la col·laboració de la Diputació. Així ho han acordat els diputats Emili Altur i Josep Bort amb l'alcaldessa de Godella, Eva Sánchez, i la regidora de Medi Ambient de Burjassot, Yuna Arias. Hem vist d'on podem traure financiació i s'hem compromès a iniciar les línies de treball des de l'empresa pública d'Ivalterra per a poder finançar el projecte. Ajuda a mantindre aquests corrents que venen en èpoques que ací al País Valencià tenim freqüentment i ens serveix també per a aplicar mecanismes de sostenibilitat al desenvolupament de les nostres ciutats. A través de l'empresa pública d'Ivalterra, els quatre ajuntaments tindran el suport de la Corporació Provincial per realitzar l'estudi previ d'un projecte que busca reduir l'impacte de les pluges i les inundacions en aquestes localitats. Com podríem fer aigües amunt a la part més alta de les conques, sistemes de retenció de l'aigua per a evitar que les aigües vagin a la part més baixa i que se provoquen les inundacions. És un problema molt greu que per fi estem en vies de solució i per primera vegada en la història anem els quatre pobles de la mà. Amb aquest acord, la Diputació de València es compromet a col·laborar en la cerca de finançament per fer realitat una reivindicació històrica.